Què podríem trobar ara? Doncs podríem trobar des d'ous de reig, diferents tipus de llores, podríem trobar rovellons i pinetells, típicament, i més endavant doncs, bolets molt típics de la Terra Baixa, per exemple, tota la colla de fredolics. Altres bolets com el cep són més rars en aquesta zona perquè són més calorosos i necessiten més aigua. Els bolets que han portat més conflictes són els bolets que es poden arribar a semblar amb el grup dels xampinyons, diguem-ne camperols, tot aquest grup. Us en porto un parell, que són, en diem, lapiotes, i són els bolets que justament l'any passat van crear intoxicacions perquè hi havia gent que els va acollir confonent-los amb el grup dels xampinyons. El segon gran grup de bolets és tot el grup, un grup molt concret del grup de les amanites, de la família de les amanitàcies, que són bàsicament la farinera borda, l'ou de reig bord, etc, etc. Són bolets que per una persona amb una mica d'experiència no es podria confondre. És un bolet que no fa mala olor, és un bolet que el podem tastar i no té mal gust. La seva aparença tradicionalment no és perillosa, és a dir, no té colors vistosos, i el que es pot identificar bé és perquè té una volva a la base com si fos un ou trencat i té una anella que es pot desprendre fàcilment. És un bolet molt abundant també a Collserola, fins i tot a zones on és molt fàcil accedir-hi, i és un bolet clarament mortal, especialment també perquè els seus efectes molts no venen fins al cap de 12 hores de la seva ingestió. En primer lloc, òbviament, collir allò que coneixem bé. En segon lloc, si volem tastar bolets nous, ens hem de garantir que aquell bolet és el que estem pensant que estem collint, i per tant ens recomanem a tenir bones fonts d'informació, bàsicament una bona guia de mà, on totes aquelles característiques que tenim en el bolet, sigui des de l'olor, a la forma, al tipus de textura de la carn, etc., etc., correspongui amb allò que ens està dient la guia. En segon lloc, si ens volem, entre cometes, arriscar a tastar-los, n'hauríem de deixar sempre una mostra a la nevera. De manera que en cas que hi hagués qualsevol dubte o qualsevol mínima intoxicació, poguéssim anar a un centre corresponent i poguéssim ensenyar molt ràpidament quina és la mostra que hem ingerit. En casos d'intoxicació per bolets, quan les mostres són molt clares del que hem ingerit, és molt fàcil l'actuació, perquè els protocols són molt clars en funció de les toxines que tenen cada grup de bolets.